Sembla que faci molt temps de tot això, però en realitat no fa ni un any que va començar. Les nostres vides eren diferents, més petons, menys distàncies i més abraçades. Però d'un dia a l'altre, tot va canviar sobtadament. A una evolució massa ràpida de la malaltia al nostre país. I és per això que creiem que cal confinar tota Catalunya. I de 15 dies, que per nosaltres anaven a ser de vacances, es van convertir en 3 mesos d'angoixa, desconcert i soledat. Dia rere dia, tancats a les mateixes parets, i per lluitar contra l'avorriment i la monotonia, la imaginació va començar a brollar. Des de reptes en paper higiènic, receptes de tot tipus, fins a balls en família, i mica en mica ens adaptàvem a allò inadaptable. Ens van tornar a obrir les portes de la llibertat, però era pas com abans. Trobades més impersonals, salutacions sense tocar-nos, petons des de les distàncies i una terrible por a contagiar aquells que més estimen. Fins i tot algunes persones, aquelles egoistes i irresponsables, van jugar amb la salut de tots. Però sembla que es comença a veure la llum al final del camí i les primeres esperances ens omplen d'il·lusió. Avenços en la ciència, tecnologia, la cooperació entre nacions. Esperem el dia de retornar a les nostres antigues vides com els nens esperant la nit dels Reis. Donar una resposta per tots els que no estan, per tots els que han de venir i per tothom que ho està patint. Participa i fes-ho possible.